Marc Bartra és un recurs propi a la portada del nou esportiu. Després de les grans actuacions del central, el Barça ha d'afrontar la renovació del defensa. En pàgines interiors parlen d'un rècord franquista. El Barça és a 3 victòries de signar el millor inici a la Lliga, com el que va establir el Madrid la temporada 68-69. En aquell cas, el Pontevedra va trencar la ratxa de victòries. El Madrid de Miguel Muñoz no va perdre fins la jornada 28 contra l'Elx. També el central dedica la portada esport. Bartra sí, fitxatge no. En pàgines interiors entrevisten a Baris Murtra. Guardiola mai no conspirarà contra Rossell. Alexis és a punt per explotar, ho diu a la portada de Mundo Deportivo, on també afirma que es troba en la fase madura d'aprenentatge del joc del Barça. És una entrevista que el jugador concedeix al diari, on afirma: vull disfrutar dins del camp. Avui comença la Supercopa de Bàsquet i la Vanguardia recorda que en la semifinal de la competició pot debutar Costas Papanicolaou amb el Barça. A Itàlia, el Corriere dello Sport ha fet una entrevista a Diego Milito. Roma, us aturarem. L'Inter s'enfronta al líder del Calcio i el jugador aposta per la victòria. A la bola portuguesa continua ressonant la derrota del Benfica contra el PSG a la Champions. Si ahir estaven humiliats, avui estan deprimits.